Crec que la biblioteca i l'hospital tenen una història d'hospitalitat comuna, una sintonia secreta, una tradició d'acolliment de persones i de llibres. I avui tenim l'honor d'acollir-los a tots vostès i de ser testimonis amb tots vostès d'un fet insòlid, excepcional, de compartir aquest acte amb els tres presidents de la Generalitat, els 126, 127 i 128 alhora. La meva enhorabona per la magnífica idea de publicar de manera conjunta aquestes 6 entrevistes als 4 presidents, amb un pròleg de 5 pàgines de l'exconseller de Cultura, Ferran Mascarell, que també ens acompanya, que els recomano que no se'ls saltin. M'agrairan el consell. Són 5 pàgines excel·lents, carregades de contingut. I enhorabona també als entrevistadors i als entrevistats. El número 0 de la revista, publicat a finals del 76 i avui objecte de col·leccionisme, és gairebé tot ell dedicat a l'estudi de la Generalitat de Catalunya. És en aquest número que es publica la primera de les entrevistes que trobaran en el llibre que avui presentem, la que Leandre Colomer i Ferran Mascarell van anar a fer el president exiliat a Sant Martín de Beau, on Tarradellas afirma precisament que ens vam governar, ens volem governar i ens tornarem a governar. Tota una declaració de principis. Mai com ara havia tingut la Generalitat de Catalunya el nivell competencial i financer que té ara. Mai. Mai com ara havíem estat tan estat. És cert que un país no són només les seves institucions, però també és cert que un país, per existir, necessita institucions. I necessita, com mai, la institució de la presidència. Que el president Tarradellas retornar en l'únic acte de ruptura democràtica i de retorn a la legalitat anterior al 36 que es va produir durant la transició, i que els tres presidents aquí presents han honorat i honoren amb les seves respectives presidències. Del 1980 ençà he tingut el privilegi de tractar amb més o menys assiduïtat, però sense altra relació jeràrquica que la de qualsevol ciutadà amb el president del seu país, els presidents Pujol, Maragall i Montilla. Per això em resulta un honor molt especial i un repte molt difícil l'encàrrec de presentar avui aquest llibre, aquest recull d'entrevistes presidencials davant de 3 dels 4 presidents entrevistats. Les figures de Tarradellas, Pujol, Maragall i Montilla representen, com subratlla Ferran Mascarell en el pròleg, la continuïtat político-institucional de Catalunya al llarg de l'últim mig segle i, en certa manera, des de principis del segle XX. El primer dels 4, Josep Tarradellas, va ser un migrant intern, un dels centenars de milers de joves de comarques que al llarg de tot el segle XIX i de la primera meitat del segle XX es van desplaçar cap a la Gran Barcelona amb el desig de millora, que és el motor de totes les migracions. Venen després 2 barcelonins, Jordi Pujol i Pasqual Maragall, amb arrels comarcals més o menys immediates, però barcelonins i representatius de la plenitud demogràfica del cap i casal en les dècades centrals del segle XX. I finalment, José Montilla, un nou català arribat d'Andalusia el 1971, ja en els darrers contingents del gran cicle immigratori peninsular que havia començat a la dècada dels 40. Sota una aparença modesta, aquest volum que ha editat l'Avenç, aquesta petita col·lecció de retrats presidencials, té un gran valor autobiogràfic, ens fa conèixer les 4 figures tal com elles volen mostrar-se. Té també un gran valor historiogràfic, és com una miniatura sobre la història de Catalunya des del 14 d'abril fins al segon tripartit, però em permeto afirmar que té, potser per damunt de tot, un gran contingut polític, que és una font de reflexió política principalment al voltant de la relació Catalunya-Espanya. Un altre concepte, un altre mantra que podem donar per amortitzat és el de la pedagogia catalanista feta a Espanya endins. No crec que els 3 presidents aquí reunits hagin comptabilitzat mai, però podríem fer-ho, la quantitat de conferències, entrevistes mediàtiques o privades, visites, exposicions, col·loquis, trobades d'intel·lectuals, etc., que cadascun d'ells ha protagonitzat o ha promogut al llarg dels darrers 30 anys amb l'objectiu comú d'explicar Catalunya a Espanya. Si alguna cosa li demostra a qualsevol lector de bona fe, a qualsevol lector intel·lectualment honest el contingut d'aquest llibre, és que no som una comunitat autònoma
sorgida del marc constitucional del 1978 i que, per tant, no podem consentir que se'ns tracti com si ho fossin. Som, amb tota la polisèmia i tota la complexitat del concepte, una vella nació europea que ha demostrat desenes de vegades, sempre per procediments democràtics, la seva voluntat de seguir existint. No pas congelada en el temps, sinó oberta i en transformació, però de seguir existint. Així doncs, no podem consentir que el nostre model escolar i lingüístic quedi potes en l'aire en virtut de la sentència d'uns jutges parcials i desacreditats. No podem consentir que 10 senyors i senyores des de Madrid dictin que els nostres símbols nacionals, la bandera, l'himne, etc., ja no són nacionals, sinó símbols de Catalunya. Igual com la bandera i l'himne murcians són, esclar, símbols de Múrcia, o com la bandera i l'himne riojans són, naturalment, els símbols de la Rioja. No ho podem consentir perquè, amb tots els respectes i sense ni mica d'arrogància, no som ni Múrcia ni la Rioja. Mercès per la seva paciència, disculpin-me l'expressió i moltes gràcies.